Vivimos en un mundo muy cambiante donde nada se puede dar por sentado. El futuro depende de nosotros, de las decisiones que tomemos. Els coneixements en economia han d'ajudar els governs i a les institucions a fer front als problemes de la societat. La cooperació entre empreses, sector públic i universitat és imprescindible en el món econòmic actual. La relació amb les empreses e institucions públiques i privades nos permite, desde el máximo rigor científico, resolver los problemas reales de la economía. 20 años después, podemos afirmar que el IEB se ha consolidado como un centro de referencia internacional gracias al esfuerzo y la excelencia de sus miembros. Research can guide a society towards important improvements. Providing causal answers to socially relevant questions helps to overcome its prejudices, misconceptions, and to design more inclusive policies. La investigación en economía nos permite corregir errores, avanzar y superar obstáculos. El acceso creciente a datos ofrece una oportunidad enorme para evaluar las políticas públicas. La recerca en economía estimula el pensament crític, ens obliga a revisar el present per millorar el futur. La investigación en economía es esencial para detectar las características del entorno institucional y de la sociedad que contribuyen a maximizar el bienestar social. For PhD candidates, the chance to study alongside scholars conducting frontline research at an institution that values and actively encourages their work offers an ideal setting for the successful completion of their thesis. La resposta als grans reptes de la societat requereix de la intervenció coordinada de diferents nivells de govern. És clau entendre l'organització, finançament i governança dels governs multinivell, amb l'objectiu de contribuir a trobar la forma més efectiva d'adreçar aquests problemes. Ara més que mai, disposem de dades molt sofisticades per entendre millor el funcionament de les ciutats. El 80% de la població europea viu en ciutats i hem de conèixer els beneficis, però també els problemes que això comporta. Les infraestructures i el transport són factors determinants del creixement. Els dos principals reptes que el sector té plantejats són l'impacte del canvi tecnològic i els efectes mediambientals que genera. Per fer front a aquests reptes, també caldrà un canvi en la governança. Los impuestos es el precio que tenemos que pagar por disponer de bienes y servicios públicos. No obstante, también hay que analizar sus potenciales efectos negativos sobre la economía. Afrontar el cambio climático es un reto fundamental. Para ello, necesitamos una transición ecológica, competitiva y justa, y avances en el conocimiento en la economía de la energía y medioambiental. La sanidad, la educación, las políticas del mercado de trabajo, la innovación o la seguridad ciudadana son políticas públicas que afectan al bienestar de todos los ciudadanos. Difícilment s'entendria a l'Institut d'Economia de Barcelona sense la convergència de tres grans aspectes. El primer d'ells és els investigadors, el segon és el de les empreses e institucions que han confiat en l'Institut, que confien en l'Institut i que ben segur confiaran en el futur en l'Institut, i el tercer és el recolzament continuat que hem tingut de la Universitat de Barcelona i de la Universitat Autònoma de Barcelona.